Des de fa ja anys, diferents ens relacionats amb l'ecologia venen denunciant els nivells de contaminació que es registren a bona part de la Unió Europea. Les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla no són una excepció i durant els mesos centrals de l'any registren nivells de contaminació de l'aire per damunt de la mitjana que recomana l'Organització Mundial de la Salut. Bona part dels gasos que contaminen l'aire naixen del trànsit rodat, que avui ha estat sotmès a anàlisi amb una jornada celebrada a la ciutat d'Alcoi. L'objectiu, fer la mobilitat més sostenible i contaminar menys. Experts en el tema han assistit a la jornada, que forma part de la càtedra Vectalia Mobilitat de la Universitat d'Alacant i que ha aprofundit en temes com la necessitat de privilegiar el transport públic, habilitar més zones per a vianants o bicicletes i no produir vehicles dièsel. Alguns d'aquests models multipliquen per 20 la taxa de contaminació a la que estan compromesos. I tot a una ciutat que ha fet de la sostenibilitat una de les seues banderes cara al futur i que ja aplica alguns paràmetres per a millorar-la. De fet, la peatonalització del centre d'Alcoi s'abordarà d'ara endavant. Hi ha 374.000 morts prematures a l'Europa dels 28 a l'any degut a les partícules en suspensió. I al voltant de 68.000 per l'NO2, o sigui, el que ens fa l'incompliment legal ens fa actuar per reduir l'NO2. Els 46 modelos Renault, 12 vegades més de lo que s'havien compromès. Els Dacia, els Nissan, els Fiat, tots entre 8 i 12 vegades més de lo que s'havien compromès. Per tant, un cotxe del 2010 a del 2018 dièsel té un problema. El 1 de setembre del 2019 va entrar l'Euro 6D, perquè han tingut que fer 6 normes Euro 6, 4 normes Euro 6 per evitar els problemes d'emissió. No? Afrontar aquest repte que tenim de que el centre d'Alcoi puguem limitar l'ús del vehicle, puguem reduir la circulació de vehicles, amb totes aquestes fórmules combinades de les que he parlat, el transport públic, la mobilitat sostenible, la creació de zones d'aparcaments dissuasoris i que aquesta aposta de futur servisca no només per incrementar la qualitat de vida dels ciutadans, que visquem en una ciutat menys contaminada, però que també, i estem segurs d'això, aquesta aposta va ajudar també al desenvolupament econòmic i social de la nostra ciutat. A banda de la proposta d'Alcoi respecte al trànsit al centre, la capital de l'Alcoià també es troba en procés de canvi dels autobusos urbans cap a altres elèctrics que reduïsquen la contaminació. També Generalitat s'ha compromès a dur endavant mesures per a millorar la sostenibilitat mediambiental a la muntanya, a la cantina. Entre elles, inversions per a reparar els trams degradats de la Via Verda entre la ciutat dels Ponts i Gandia. La idea és activar un eix de comunicació sostenible per a les comarques centrals valencianes. Un dels projectes emblemàtics que uneix dues províncies des del punt de vista d'aquesta nova mobilitat, com és la Via Verda entre Alcoi i Gandia, anem a donar-li un nou impuls en col·laboració en les diputacions i en els ajuntaments, i en els pròxims mesos jo calculo que abans de que acabi el mes de gener estarà licitat el projecte per a després fer les obres que necessitem per a millorar i sa via verda. Per tant, jo crec que és una bona notícia, és una nova forma de mobilitat que junta dos ajuntaments que estan en l'interior i en la costa, en dues províncies diferents, que uneix des del punt de vista de la mobilitat i del turisme dos grans comarques. Jo crec que en els pròxims anys i en aquest projecte que redactarem pronte, al llarg de l'any que ve, donarem un nou impuls a aquesta nova mobilitat per la que estem apostant. La mobilitat és una de les potes per a millorar l'estat del medi ambient, hagut compte de que la contaminació de l'aire cega més de 300.000 vides prematurament d'Europa cada any.